Després de dos anys sense aconseguir-ho, els castellers de Caldes han pogut aquest diumenge descarregar el 3 de 7 amb agulla, el seu castell sostre. A més, els castellers de la Vila Termal han aconseguit el vano de 5 i han descarregat el 3 de 7 i el 4 de 7, una de les millors actuacions de la colla. Cada cop els castells els tenim molt ben rodats, cada cop ens surten millor, cada cop hi tenim més confiança. Aquest any estem una miqueta millor que l'any passat. A nivell de troncs els tenim molt ben consolidats. La part de pinya és la que ens falta una mica més, perquè anem justets de pinya sempre, però bueno, poc o molt, a les actuacions que tenim a Caldes sempre tenim molta gent que ens ajuda i normalment podem fer bé els castells. Els castellers de Caldes han mostrat el seu bon estat de forma a la diada de l'11 de setembre a la plaça de la Font del Lleó, acompanyats dels esperxats de l'Estany i els xerrics d'Olot. La propera actuació dels castellers vallesans a casa serà el 12 d'octubre, coincidint amb la Festa Major. De cara a Festa Major podem fer un pas més i intentar descarregar també el 4 de 7 amb l'agulla, que ens va quedar pendent a l'actuació de la bolera, que vam fer un intent, ens va caure. Doncs aviam, el repte per la Festa Major seria doncs, poder descarregar el 4 de 7 amb l'agulla, ajuntant-lo amb el 3 de 7 i el 3 de 7 amb l'agulla. Aquest repte l'intentaran assolir a la diada de Festa Major amb les colles convidades dels Salats de Súria i els Xics de Granollers.